Després de l'anunci del projecte de la Tabacalera, on l'Ajuntament de Tarragona hi preveu una inversió de 112 milions d'euros en la pròxima dècada, Ciutadans ha sortit avui al pas per acusar el govern d'haver llançat 3,3 milions d'euros amb el jardí vertical i que ara haurà de ser desmantellat. Rubén Viñuales ha recordat que era la joia del projecte de l'Smart City, però, que diuen, no ha estat funcional i ha destacat pels problemes d'higiene. No han informat d'una cosa tan essencial com és aquest pla funcional de la Tabacalera a la resta de membres de la corporació. El que sí que sabem és que s'han tirat 3,3 milions d'euros a la nostra ciutat per part del senyor Ballesteros i que això, al final, és una mostra, és una metàfora de la gestió de Ballesteros. Diners tirats a la brossa, manca d'eficiència i el fi d'una etapa. Ciutadans demana responsabilitats a l'equip de govern per la inversió del jardí vertical pel que consideren un malbaratament d'uns diners que podrien haver millorat altres aspectes de la ciutat. La formació taronja demanarà explicacions a Ballesteros dels motius pels quals es va plantejar aquest projecte i 7 anys després s'eliminarà.